La Índia té centenars de palaus en el seu territori. Són edificis molt rics i amb moltes decoracions que li donen un aspecte màgic. Era on vivien els maharajas, els reis del país. La majoria estaven rodejats de terrasses, d'esplèndids jardins i estanys amb aigua o fonts. L'activitat que realitzarem consisteix en fer un palau hindú sobre una planxa de fang. Els materials que necessitarem són una peça de fang, una eina per treballar-lo, un corró, un pal de pinxo, pintura blava, pinzell, cola blanca i un suport de cartró o fusta. Començarem treballant la peça de fang amb el corró per tal que ens quedi una planxa d'1 centímetre de gruix aproximadament. Sobre la planxa dibuixem amb el pal de pinxo un palau hindú. Hem de tenir en compte no dibuixar-lo molt petit, ja que si no, no podrem fer-li els detalls. El palau ens el podem inventar o el podem copiar de les imatges anteriors. Quan el tinguem dibuixat i amb els detalls fets, retallem la silueta amb l'eina que té forma de ganivet, vigilant de no espatllar el palau. Si un cop retallat volem repassar o retocar els detalls, ho podem fer sense cap problema. Quan estigui retallat, li podem afegir alguns detalls amb una mica de volum. Nosaltres, per exemple, ho hem fet així. Un cop el fang estigui ben sec, pintem alguns petits detalls amb la pintura de color blau. Per últim, podem enganxar el nostre palau amb cola blanca sobre un suport perquè ens quedi més ben acabat. Ja tenim el nostre palau de fang ben emmarcat.